Tot va començar ahir, que vam atrapar un inventor molt dolent i molt sonat, cosa que està molt bé. Però després es van presentar les nostres mares per sorpresa i van descobrir que érem espies. I això ja no va estar tan bé. I avui la Mandy i les seves amigues s'han començat a comportar d'una manera estranya. Anaven vestides de camuflatge i es volien desfer de nosaltres. Llavors hem descobert que tot això els hi passava perquè el líquid d'una ampolla d'espumes que havíem agafat del laboratori d'aquell inventor guillat havia caigut a la piscina. I al final han acabat segrestant les nostres mares. I tot i que ens han prohibit que continuéssim fent d'espies... Ens sap greu, però no ho podem evitar perquè hem nascut per això. Centre comercial de Groove, les 9:40 del vespre. Hem de trobar alguna pista per saber on s'han emportat les nostres mares. Què us sembla, això? És propaganda del complex d'esquí i muntanya ensucrada. Esclar! Esclar, què? És on se les han emportat, segur. Els pares de la Mandy li han fet construir una torre a la neu. És veritat! Fa mesos que en parla i que només fanfarroneja per fer enveja a tothom. A mi me'n fa. Entesos, però per què s'ho ha deixat, això? Aquesta pista ens conduirà fins a ella. Perquè és molt curta, pobreta. Oh, potser és que ens vol parar una trampa. Ja cal que anem amb compte, noies. Si és una trampa, potser hauríem de trucar per demanar reforços. Jo conec un home d'uns 60 anys i bastant calb que faria el fet. Per desgràcia, no ens ha donat mai el seu número de telèfon. N'hi ha que els hi costa donar informació personal. I ens haurem de presentar a la UPA en persona. No hi ha més remei. Enxampades de veritat, segona part. Centre de Los Angeles, les 9:07 del matí. Bon dia, Jerry. Gladys, hem de tenir present que hem perdut les millors espies que teníem. Les hem de substituir amb nous agents tan ben preparats com elles. I si mirem aquests dos, a veure? De veritat. Provem-ho. A veure. Perdoneu, nois. Us fa res si us faig una pregunta? Esclar que no, endavant. Si haguéssiu de triar entre escalar una muntanya glaçada amb els ulls embenats, travessar l'oceà amb un bot salvavides que s'ha punxat o bé aturar una locomotora sense cap mena d'eines, què us estimaríeu més? Ens estimaríem més anar a casa a jugar amb la consola. Adéu. És evident que no tenen el gen de l'espia. Començo a veure clar que trobar uns substituts competents de la Sam, la Clover i l'Àlex serà molt més complicat del que em pensava. Complex d'esquí muntanya ensucrada a les 9:20 del matí. Benvingudes a la meva presó glaçada. Els hi agradarà. I tant! Més que una presó, això té la pinta de ser un complex residencial i d'esquí de luxe. Esclar, és que nosaltres també ens hi hem de quedar per vigilar-les. Bé, a veure quan triguen les 3 espies a venir a salvar les seves estimades marones. Nosaltres, quan vinguin, les estarem esperant. Edifici de la UP, les 9:50 del matí. Funcionaran els nostres codis de la UP, encara? I tant que sí, dona. Que hàgim tingut un enganxadet amb les nostres mares no vol dir que no ens hagin de deixar entrar. Accés denegat. Accés denegat. Estic cansada perquè no he dormit i estic molt amoïnada per la meva mare, però és impossible que m'hagi equivocat de contrasenya. Espereu-vos, que ho provo jo. Accés denegat. Vaja, això sí que no m'ho esperava. Deixeu-m'ho provar a mi. Sempre he sigut la preferida de la Gladys, jo. Accés denegat. Oh, sí, i tant. Li caus tan bé. Ja n'hi ha prou d'aquest color que ja cansa la brometa. Va, deixa'ns passar d'una vegada. Em sap greu, però ja no sou agents autoritzades de la UP. No us puc deixar entrar. Jo em pensava que passés el que passés no deixaríem de ser espies. Ai, fes una excepció, sisplau. No venim perquè sí, és important. Sí, la Mandy ha segrestat les nostres mares. Hem de parlar amb en Jerry urgentment. Ara mateix no és el seu despatx. I l'única manera de parlar-hi és demanant hora. Doncs dona'ns la primera que tingui lliure. Ho sento, però només poden demanar hora els agents de la UP. Adéu, noies. Mira que bé. I ara què farem? Ja
Ja ho sé, li escriuré una carta en Jerry explicant-li el que ha passat. Perfecte. A més, jo li vaig prometre l'altre dia que li escriuríem. Notícia d'última hora, noies. El correu ordinari és, per dir-ho suaument, prehistòric i trigaria dies a arribar-li. Si li enviem per avió, no. Molt ben pensat. Però com li penses fer arribar fins al despatx d'en Jerry la carta? Molt fàcil. Li portaré jo personalment. Sisplau, vés amb molt de compte. Sí, fixa't molt bé on poses els peus. I passi el que passi, no miris avall, sobretot. Jo una vegada ho vaig fer des de dalt de tot de la roda d'una fira i em vaig marejar tant que... Prou! Si calleu una mica, segurament no em posaré tan nerviosa. Esclar, perdona. Bufar i fent polles. Bon llançament! Ja està! Som! Tants anys de passar-nos notes a classe han servit per alguna cosa? Ara que ja li hem deixat la carta, què? Tant si podem comptar amb en Jerry com si no hem de pensar un pla. Però si hem de buscar la Mandy i salvar les nostres mares, bé, necessitarem material d'espionatge, no? Sí, però la Gladys ens ignora olímpicament, ja ho heu vist. D'on els traurem, els dispositius? Em sembla que tinc una idea. A Beverly Hills hi ha una botiga de bricolatge? Sí, fins i tot els rics i famosos fan feines a casa de tant en tant. Vinga, que nosaltres en tenim molta de feina. Això anirà bé per obrir-se pas. Per què volem els cinturons amb cable extensible si tenim mànegues de jardí? Algú vol unes raquetes de neu barates? Això també li trobarem alguna utilitat? I, evidentment, per completar l'equipatge només ens falta la roba d'espia. Que bonic! Genials! Esclar! Anem a buscar les nostres mares. Edifici de la UP, les 11:30 del matí. L'intent de trobar agents nous al carrer no ha funcionat. Potser hauria de provar un altre mètode. Però quin? Ja ho sé. Posaré un anunci a tots els diaris. T'agrada el perill? Vols viure una vida amb emocions secretes? La UP té la feina que buscaves. Gladys, com t'ho he de dir que si t'agrada la papiroflèxia, la practiquis quan acabi la jornada laboral? S'equivoca. No és obra meva. Oh! Ai, la mare és una nota. I és de les noies. Benvolgut, Jerry. Ahir la Mandy i les seves amigues es van convertir en unes espies assassines. Les pumes de l'inventor ens va caure dins de la seva piscina. Van segrestar les nostres mares i se les van emportar a casa de la Mandy al complex Muntanya Ensucrada. Sisplau, ajudi'ns. Atentament, Clover, Àlex i Sam. Gladys, prepara l'helicòpter. Les he d'anar a ajudar de seguida. Ostres, quines cases! Són una passada! Són genials. Aquest complex residencial és total. M'encanten aquests llocs. I ara per on comencem a buscar? La Mandy pot haver amagat les nostres mares a millors. Què us sembla si comencem buscant per casa seva? Però com ens ho farem per saber quin és? Ben fàcil. No crec que aquesta M gegant vulgui dir modèstia. N'hem fet via de trobar-la al final. Potser ha sigut massa fàcil i tot. Procurem passar desapercebudes. Ens pot haver parat una trampa. Si és una trampa, és la més fantàstica i increïble que he vist mai. Som-hi, doncs.
Vosaltres dues entreu per les finestres dels costats. Jo obriré la porta del darrere amb l'obrellaunes. Ens veiem a dins. Són les nostres mares! Però jo diria que no són dins la casa. De pressa, posem-nos les raquetes de neu. De qui ha sigut la idea? Ho sento, m'ha semblat que ens farien servei. Què vols que et digui? Mireu! Que m'hi han pujat allà dalt. Jo em preocuparia per com les farem baixar. No pateixis, mare! Jo et salvaré! Molt ben fet, Clover! No en tenia ni idea que ho sabia fer, això. Jo sóc de les que els agrada que tot es faci automàticament. I ja les tenim aquí. Han caigut a la trampa, com tres beneites, que és el que són. No les suporto! A mi també em cauen molt malament. Calleu! I estigueu alerta en tot moment! L'escalada amb mànega és molt cansada. No s'imposarà com a nova modalitat esportiva. Digueu-me antiquada, però a mi m'agraden més els dispositius que et fan tota la feina. De pressa, ens hem d'apanyar a entrar a la cabina! Ens costarà més que aconseguir que en Jerry ens doni uns dies de vacances. Com ens ho farem per pujar-hi? Tinc una idea! Faran servir els desembussadors! Entesos, però fem-ne via. Estem arribant a un nivell d'humiliació excessiu. Tranquils, us alliberarem de seguida! Oh, mare! Sort que no us ha passat res. Hem vingut de seguida, que hem sabut que us havien segrestat. No digueu res, ja ens ho agraireu més tard. Ara el que hem de fer és tocar el 2 de pressa. No ho sé, però jo diria que no esteu gens contentes. Què us passa? A vosaltres què us sembla? Que no us vam dir que no volíem que tornéssiu a fer d'espies mai més? I mira, us deixem soles un moment i ja hi torneu. Sembla mentida. És que hem pensat que la prohibició només tenia efecte si no us hi anava la vida. Però si us acabem de salvar, ostres! Si no haguéssiu sigut espies, ara mateix no ens hauríeu de salvar de res. Ah, vaja, què ha passat? No es pot obrir! De moment, aquest rescat no és dels que passaren a la història de la UP. Ho sabia, hauríem d'haver agafat alguna cosa per fer palanca a la botiga. Tant és el que haguéssiu agafat que tampoc us podríeu salvar. Us tinc ben controlades, ara. Sam tenia raó, era una trampa. Només fa unes hores que la conec, aquesta Mandy, però és evident que té problemes greus de relació. Ja ho pots ben dir. Adéu, espies de pacotilla. Bona caiguda. I ara què farem? Vols dir per desclapar-nos contra alguna mena d'objecte sòlid al final del trajecte? No us amoïneu, em sembla que tinc una idea. El que he agafat jo al final ha servit per alguna cosa. Sí, ara a part d'estavellar-nos també agafarem un bon refredat. La teva mare té raó. Espero que tot plegat sigui part d'un pla més efectiu, Sam. Oh, i tant, noies, traieu-vos els vestits! No, de cap manera. Tu saps l'estona que he trigat a dissenyar-los? M'ha portat una bona feinada. No me'l penso. Oh, gràcies per tanta comprensió. Bé, i ara què en fem d'aquesta
aquesta roba. La farem servir de paracaigudes. Au, vinga, som-hi, hem de saltar de pressa. Us heu tornat boges? No saltarem de cap... Què espereu? Som-hi! La veritat és que no tinc paraules. Oh, vaja. I ara què toca? Una altra esbroncada de les vostres? La veritat és que sou genial! Ho dieu de debò? I tant! I treballeu la mar de bé juntes. Sou com una màquina d'espionatge ben greixada. Bé, la veritat és que som superespies i tot. No sabeu com m'agrada que us hàgiu escapat, perquè ara us podrem sortir a caçar amb aquestes motos de neu tan espectaculars. Noies, les hem d'apartar de les nostres mares com sigui. Podríem fer surf de neu amb això? Perfecte. Més dispositius d'imitació. Separem-nos! Seguim-les, i aquesta vegada no vull que se'ns escapin! Què et passa, Àlex? No et pots desfer de mi? Fas cara d'amoïnada, Sam. Deus voler que t'animi una mica, no? Gràcies, però ja n'he tingut prou d'emocions per avui. Me la pagaràs, aquesta. I ho dic literalment. Aquestes motos són caríssimes. Caram! Quina planxa de neu més guapa que tens! On l'has anat a comprar, als Encants? Jo no hi he anat mai als Encants, ho saps de sobres. Jo l'únic que sé és que estàs acabada! No sé què en penseu vosaltres, però jo n'estic tipa de jugar a la defensiva. Jo també. Ha arribat l'hora de pagar-los els peus, aquestes tres. Mireu, el trampolí! Ens anirà la mar de bé per refredar-nos una mica els ànims. Vinga, engeguem els canons de neu. Mireu! Ara sí que s'han rendit! Vinga, ataquem-les! I no tingueu pietat! Molt bé, noies. Val més que les anem a buscar abans que agafin una calipàndria. També podríem esperar que es congelessin. Jerry! Són allà. Ah, mireu que bé! Han detingut aquelles tres delinqüents tan desagradables. Sap què li dic? L'hauria de fer tancar durant una bona temporada, aquesta Mandy i Harry. Em dic Jerry. No pot ser, l'helicòpter està a punt de provocar... Un allau!
continuarà.